Hola, callejistes! Benvinguts de nou al podcast literari Paraula de Misha. Jo sóc la Misha, dinamitzadora cultural i prescriptora literària, i us dono la meva paraula de que aquesta temporada també us ho passareu d'allò més bé entre llibres, debats i entrevistes. De fet, sembla que ja s'ha convertit en una tradició començar la temporada des de la Setmana del Llibre en Català, acompanyada, a més, per la Carla i el Lluc. Bon dia! Bon dia! Molt bones! Us presento. La Carla és una companya del Club dels Experts, el programa de tertúlia literària juvenil de Ràdio Castelldefels, i el Lluc, el meu fidel company d'aventures literàries. Bueno, i si algun dia vols anar a Ítaca, també. Exacte, i Winion, com jo. De fet, algun dia dedicarem un episodi del podcast a parlar d'Epic the Musical, però mentrestant, si voleu saber-ne més, podeu buscar tots els directes que hem fet sobre el tema al meu canal, Paraula de Misha. Doncs això, que xulo tornar a estar a la Setmana del Llibre en Català, eh? Enguany ens han canviat d'ubicació i estem al Passeig Lluís Companys, gairebé a sota de l'Arc de Triomf. Sí, està molt guai. A mi també. Doncs, a més, l'enregistrament d'aquest episodi forma part de la trobada de joves lectors que hem organitzat des de l'Associació de Joves Lectors Catalans, entitat que també dona suport al podcast Paraula de Misha. I ara sí, comencem aquest episodi perquè hem preparat dos jocs molt bojos. Uau! La Carla ja en té ganes? Sí, és que tenia moltes ganes de tornar. Home! I és que començarem amb un jo mai mai literari. Doncs què farem? Cadascú, d'acord, dirà una afirmació que d'alguna cosa que hagi fet relacionada amb els llibres, i la resta, doncs, haurà de beure aigua, perquè no tenim res més fort aquí, però veurem aigua, o no ho hem fet. I és aigua també perquè és per tot el públic. Exacte. I parlant del públic, animem també que el públic hi participi. Si heu fet alguna de les coses que direm, vull que us atreviu a aixecar la mà, d'acord? Penseu que serà anònim, ningú més ho sabrà, només nosaltres. I us ho recordarem. No, és broma. Jo us ho recordaré. Cada cop us ho diré, tu vas... Tu estaves a la gravació de Paraula de Misha, a la Setmana del Llibre en Català. Doncs vinga, començaré jo, d'acord? Jo mai mai m'he comprat una edició especial d'un llibre que ja tenia. Veig que en Lluc beu aigua. Sí. La Carla no! A veure, entre el públic, algú s'ha tornat a comprar un llibre només per l'edició? Aixequeu fort, aixequeu alt, ben sí. Alt. M'agrada, veig que sí. Quatre persones, molt bé. Molt bé. La resta jo crec que ho han fet, però s'ho callen. Jo és que les versions de Hufflepuff dels llibres de Harry Potter, bueno, em van poder. Jo tinc el primer i el segon de Ravenclaw. Jo voldria, però els diners no. Llavors, quan ja tinc un, ja és com... Bueno, mala sort, Carla. Jo vaig comprar els tres primers de l'edició de Hufflepuff i després vaig parar perquè vaig dir no tens tants diners. I llavors tinc només els tres primers. Però és veritat que l'important és a l'interior. Ho sento molt, però si el llibre tens el llibre, ja tens un tresor. Aquesta frase és molt... No és veritat. En el prestatge queda superbé una edició especial. I punt. Vull dir, el llibre és el mateix. A més ho vulguis fer, em sembla fantàstic, però el més important és el que està dintre. Vull dir, mentre sigui un bon llibre, la resta no importa. Però és veritat que jo tinc com quatre edicions de Jane Eyre. Perdona? És veritat, Misha, això. I crec que tinc de butxaca, tinc un especial que em vaig comprar quan vaig anar a Anglaterra amb les pàgines daurades, amb el canto daurat. S'entén. I crec que tinc alguna més. Tinc un pin també de Jane. I deixem-ho aquí. Sí. Sí. Però resumim que sí, que si us agraden les edicions especials, gaudiu-ne, però també editorials, no us passeu, no abuseu de la nostra passió per segons quins llibres, si us plau. Vinga, segona. Vinga, algú vol fer la segona? Jo. Vinga, Carla, dispara. Vale. A veure, jo mai mai he comprat un llibre a una altra persona només perquè m'agradava molt a mi i perquè així tinc l'excusa de poder demanar-li a ell o a ella per a poder llegir-ho jo. És que específic, això. Vale. Veig que la Carla no està sola entre el públic. Exacte, va. És que em sentia mala persona, però... Jo no he begut, ho sento, no aplica. Jo estic segur que sí que ho he fet. Vale. Segur que sí. No me'n recordo, però segur que ho he fet. Podria ser perfectament. O sigui, a veure, tu regalat llibres a una persona que llegeix, segurament li agradi, perquè... Mm-hmm. Tal. Però...
Ai, és que vaig veure aquest llibre i vaig pensar en tu. I en mi. Sí. Perquè no tenia diners i tu, tu no, bueno, Misha, tampoc, però... No, no ho he fet perquè és que en general no sóc de deixar llibres. No, de regalar, en plan un aniversari. Sí, això sí, regalar llibres sí, però perquè després me'l deixés, no. Vale. Vinga, Lluc, una pregunta a tu. Jo, boi. Aquí, eh? Recordem que estem jugant a un mai mai literari. Vale, aquest no és gens específic perquè, bueno, és perquè tothom... Bueno, jo mai mai he comès l'horrible atrocitat d'escriure en llapis a un llibre. Jo no escric els llibres. Ho considero un delicte. Jo també. En Lluc, pots explicar què acaba de passar? Que, bueno, un dia estàvem parlant amb la Misha, crec... No sé què vas explicar, deia que em diguessis que he begut aigua. Cuidado, ah, vale, que vas no. explicar ara mateix. Un dia estàvem parlant amb la Misha i la Misha em va explicar que ella, amb boli o subratllador no, però que amb llapis sí que escrivia els llibres. Jo vaig mirar-la i vaig dir, Misha, em sembla aberrant. A mi també. I vaig dir, wow. Sí. Si és un llibre de text, vale, però un llibre per llegir, wow. Sí, he arribat a... M'agrada fer-me marques dels llocs, de les cites que més m'agraden. També poso pòstits, eh? Però a vegades no tinc els pòstits a mà, viatjo molt, vaig amb tren, amb bus, i necessito marcar-me aquella cita en concret perquè si no se m'oblida per complet. Injustificable. I també doncs, faig algunes anotacions, perquè després haig de fer la ressenya i no recordo tot el que penso. Mira, del llibre. Mira, a mi on m'agrada que hi hagi anotacions fetes en llapis són els llibres de temes com, jo què sé, física i coses així, que posa al costat a punt sobre aquesta equació, tal, no sé què. A mi em fa molta gràcia perquè penso, com has arribat a aquesta conclusió? Per què has pensat tant sobre això? Però una pregunta, després ho borres? No. Llavors, per què no ho escrius directament amb boli o amb... Perquè llavors... Sí que allò quedarà allà per sempre i si faig una ratlla que queda una mica desviada, allò quedarà allà per sempre per atormentar-me per la resta dels meus dies. Però si no el borraràs, quedarà per sempre. I no t'atormenta el llapis? No. Però és que el llapis sí que quan vulgui ho puc esborrar i quedarà com si no hagués existit. I si veig que desvio una línia, la puc esborrar i tornar-la. Jo crec que et sents malament després de fer-ho. O sigui, en realitat vosaltres i tots us sentiu malament després de fer-ho. Vosaltres dormiu a les nits? Wow. El públic diu que sí, diu que sí. Quina sort. No, boli no, però llapis sí, perquè em dona el poder de dir... exacte, puc canviar-ho com vulgui. Puc deixar-ho com vulgui, d'acord? Doncs vinga, em torna a tocar a mi. Jo mai, mai he fet veure que no havia llegit un llibre o que sí que havia llegit un llibre i no ho havia fet, i viceversa. Sí. Tots estan bevent... El típic dia primer de classe que diuen m'he llegit aquest llibre, tu també? I jo, sí. Jo sí, jo també, no. A mi passava vida. Amb els llibres de lectura de castellà. De català no, perquè els de català després els feia un vídeo. Llavors era important haver-lo llegit. Però els de castellà no podia. Sí. Sí, alguna vegada he arribat a dir que no m'havia agradat que no havia llegit un llibre perquè no m'havia agradat gens i sabia que l'altra persona sí que l'havia dit. Prefereixo evitar el conflicte. Ai, que mona, Misha. Però després em vaig sentir supermalament i vaig dir no, sí que l'he llegit. Ah, però després escrivint amb llapis, eh? Amb això no et sents malament. Ja. Bueno, no, però sigueu sincers, jo crec que totes les opinions són vàlides. Jo sempre ho dic, encara que a una persona no li agradi un llibre, ja t'ho sigui... No passa res, i viceversa. Excepte si no t'agrada Epic the Musical. Correcte, llavors, i Terry Pratchett. I si no us agrada Terry Pratchett, no em dirigiu la paraula. O els Jocs de la Fam, o Divergente, o... O Herstopper. No, Herstopper bueno, no. Hi ha una llista molt llarga. En fi, se'ns baixa de les mans. Però que tots ho hem fet alguna vegada, jo crec que sí. Carla, següent pregunta. Vale. Jo mai mai m'he fet l'estètic, la guai, així amb un llibre en una piscina o en joc amb aigua i se m'ha mullat sencer. Uau, no! Vale. No, hi ha gent del públic que està aixecant les mans. I jo també, perquè em feia la guai a la piscina i acabava destrossant el llibre. Algun I plorant. He portat un llibre per llegir a la piscina i quan he tornat a casa he dit... Per què he carregat el llibre? No he estat un sol moment a la tovallola, en plan, com ara puc llegir, no.
Ai, ai, ai. Jo tindria massa por que em passés i no, els meus llibres no els acosto a l'aigua directament. El que sí que he fet, que pensava que anaves a dir, és fer-te una foto fent veure que llegeixes un llibre que en realitat no estàs llegint. Jo ho he fet, o sigui, vaig anar a Oxford fa una setmana, sí, i vaig entrar a una llibreria i vaig dir a l'amic amb el que anava, fes-me una foto, vaig agafar el primer llibre que hi havia allà fent veure que llegia, em va fer la foto i ja està, i vaig quedar com una reina. I després vaig tornar a deixar el llibre, no sé ni quin era, però ho he fet. Sí, però que s'embulli, no. Vinga, una última pregunta. Doncs la meva pregunta literalment va bastant en aquesta línia. És, jo mai he portat dos llibres a sobre. El que llegia i un per cada bé. Perquè és més estètic i molt i poder portar-lo i dir, estic llegint aquest, jaja. Està una mica boig, val? No estic jo en compte. Jo sí que he portat un que m'estava llegint per fer una mica de patxoca, però que l'estava llegint. Si no. Jo sí, que he llegit com les tres primeres pàgines, però estic acabant un altre i porto l'altre que estic acabant i aquell per fer bonic al metro. Jo no. Algú de vosaltres ho ha fet, això? Tampoc. De portar un llibre per aparentar? El Lluc ja s'ha quedat sense aigua directament. Bueno. Clar que sí, hem de fardar també de que llegim, perquè és molt guai, clar que sí. Però, sisplau, si porteu el llibre, llegiu-lo. Ah, seria bé. Però si em portes dos, no els pots llegir dos. Que no sigui només a 13. Per carregar-ho, és que no sóc... Però tu saps el guai que queda? Anar amb un llibre a la mà. Un llibre estètic a la mà. Jo ho faig. Sí. En fi, segur que molts dels oients que estan seguint aquest podcast ens entenen molt profundament. Espero, perquè del públic no. Doncs, i jo tampoc. En aquesta mateixa línia, en una línia semblant, hi ha el segon repte que us proposo avui. Es titula Veritat o Mentida, d'acord? Cadascú de nosaltres explicarà tres anècdotes relacionades amb els llibres, coses que ens han passat com a lectors i lectores, i una d'elles serà mentida. Així que, doncs, la resta haurà d'intentar endevinar quina és l'anècdota falsa i també animem el públic a que se la jugui i aixequi la mà, després farem votacions i aixequi la mà i decideixi quina creu que és l'anècdota, doncs, que no és veritat. Així que, qui vol començar? Jo et veig amb moltes ganes de començar, Misha. Sí, voleu que comenci? Sí. La Carla també té ganes de començar, el que vulgueu. Jo les tinc preparades, també. Jo també. Vinga, va. Veig que m'esteu mirant amb careta de comença tu, Misha. Vinga, doncs començo jo. A més, me les tinc així una mica. Mira, les diré com primer resumides i després, si voleu, us dono més detalls. Vale. D'acord? Els titulars serien... 1. Em van confondre amb una escriptora. Amb quina? 2. M'han demanat diverses vegades que signés un llibre que no era meu. I ho vaig fer. I el dia que em van robar la cartera al metro... El que més ràbia em va fer va ser perdre el meu carnet a la biblioteca. Aquestes serien les tres anècdotes. Vale. Desenvolupo, d'acord? Vale. La primera, em van confondre amb una escriptora, això és cert. Al principi tot anava bé perquè jo coneixia aquesta persona i pensava que m'havia reconegut com a Misha. Però de cop i volta va començar a dir com coses molt estranyes, en plan, sí, el teu llibre, sí que vas fer la presentació tal... I va haver un moment que vaig dir, haig de dir la veritat, i vaig dir, escolta, que sóc la Misha, eh? I es va quedar, ai, perdona, i després ja vam seguir, perquè ja em va reconèixer com a Misha i cap problema. Alguna pregunta? Crec que tu, Carla, m'has preguntat alguna cosa abans. Amb quina escritora? Mònica Miró. Després us ensenyo una foto, de fet, mira, la vaig a buscar. Vaig a buscar perquè veieu que realment... Bueno, jo crec que... Bueno, ja veureu, decidireu si m'assemblo o no, però jo crec que alguna retirada ho puc entendre, eh? Perquè les dues... A veure, mireu, és aquesta autora, us animo a que la busqueu, d'acord? És una escriptora. Okay. Vale. Vale. Què en penseu? Una retirada, potser, no? Okay. Un aire. No gaire, no crec, però... En blanc i negre i amb els cabells més curts? Sí, en fi. Igual. Algú entre el públic diu que la coneix, diu que no m'hi assemblo, gràcies. En fi, doncs va passar això. La segona anècdota, com he dit, és que m'han demanat diverses vegades que vagi a signar llibres, sobretot quan vaig a fer xerrades a escoles, instituts, i em venen nens i nenes a signar-me el llibre, jo. Però que vinc a parlar com a booktuber, no com a escriptora. Ai, pobrecitos, Misha. En fi, ja sé que no sóc l'autora, però en petiteta baix els he posat. Espero que gaudiu molt d'aquest llibre, seguiu llegint, que la lectura us acompanyi, com a mínim que se'n donessin un record, i dic, ei, i si podeu que us signi també l'autor, però clar, autors internacionals, no, que potser no en tenen l'oportunitat. I el tercer quin era? Ah, sí, el de que em van robar la cartera al metro. Ja sabeu que jo sempre parlo de com m'arribo a estimar el meu carnet de la biblioteca, sí. Perquè el Lluc ho sap. Història aquest, o tenia història aquest carnet. Sí.
Bueno, per començar, hi ha foto. I... Sabeu que al principi els carnets de la biblioteca tenien fotografies i a mi me'l van fer quan tenia 2 anys. Hi ha la mini Misha en aquest carnet que deu voltar, no sé per on, ara mateix, lluny de mi, i que és el que més em va fer ràbia, que em... Oh, en fi. Jo tenia molt clara, eh? Però ara no, perquè he explicat massa. I llavors, jo sí, jo crec que sé quina és la mentida. Vinga, a veure, qui creu que la mentida és que em van confondre amb una escriptora? La Carla vota per això. Més de la meitat del públic creu que aquesta és l'anècdota falsa. I creu que és mentida que m'han demanat diverses vegades que signés un llibre que no era meu. Lluc vota aquí. I que l'hagi signat. I que a sobre el vaig signar. El públic no està gaire convençut. I que creu que és mentida que el que més pena em va fer que em robessin la cartera va ser perdre el carnet de biblioteca. Tothom creu. Ah, una persona, oh. D'acord? La resta m'heu cregut al 100%. Doncs, la plaga de tambors. Perquè, espera, bueno, no, seria un moment dramàtic, no em dóna temps de fer-ho, però imagineu-vos que obro la meva cartera i... Tatxan! Encara el tinc amb mi! Bueno. Aquest és la veritat. He de dir que m'hauria fet molta pena, eh? Sí, m'hauria fet molta pena. Aquest era mentida que m'haguessin robat. Han confiat en mi i les he fallat, jo crec. Jo no he confiat en tu i també he fallat. Vol dir que se'm dóna bé aquest joc? No. De moment no m'han robat el carnet de la biblioteca. És el meu tresor més preuat, però de veritat que si em passés em sentiria destrossada. Jo segueixo pensant, si no pots demanar un duplicat i anar amb l'altre per la vida? No. I tenir-lo marcat a casa. Ja, tu saps el que significa el goig que és entrar a una biblioteca, demanar un per préstec i posar aquest carnet? I si et robessin la cartera? En fi, hauré de córrer aquest risc, però me l'estimo massa, el vull tenir a prop meu. Vinga, aviam, Carla, les teves anècdotes. Vale. La primera anècdota és que vaig... Vaig tacar fa uns anys un llibre que em van prestar amb sang. Perquè em va sangrar el nas i el vaig tacar amb sang. Era més o menys petita i la meva amiga es va enfadar una mica, però bueno... la segona és que jo quan estic molt enganxada a un llibre, que és el del joc de les... El joc de les... Mare meva, perdona, eh? El joc de la fam. I jo quan m'enganxo a un llibre no el deixo. I jo vaig al gimnàs i me'l vaig emportar al gimnàs i entre sèrie i sèrie jo llegia. Bueno. I la tercera és que estava... vaig cancel·lar anar de festa per quedar-me a casa llegint. Quina és la falsa? Uau! A veure. Aquesta tercera anècdota que vas cancel·lar anar de festa, recordes el títol o el llibre que era? La teoria de los archipiélagos. I que és molt fan, per tant, m'ho puc creure. Sí. Uf, a veure, qui creu que la mentida és que va sagnar a sobre d'un llibre? Espero. El Lluc vota que sí, d'acord? Una persona entre el públic també... La segona, que vas fer que mentre feies exercici, no, comparaves... Entre sèrie i sèrie. Uh-huh. Entre descans i descans. D'acord, estaves tan enganxada que no podies parar de llegir. Jo crec que aquesta és mentida, és, perquè... És una cosa que jo podria podries fer. Tacar el llibre... Bueno, se li ha caigut el llibre a l'aigua, vull dir, ja no és temerària la Carla, però... No, però el gimnàs com ho taco? Amb la suor... No sé. És verdad. I què creu que és mentida que va cancel·lar anar de festa per quedar-se llegint? La persona entre el públic també. Em considera anar de festa molt aquest home. Et veu cara de fiestera. Sí. Doncs quina era la mentida, Carla? Redoble de tambors? La del gimnàs. La del gimnàs. Però perquè no vaig al gimnàs o perquè no llegeixen entre sèries? No llegeixo entre sèries. Oh. És que no és pràctic, no t'ho concentrar. No. Jo ho faria. L'únic que no havia tingut la idea. Doncs mira, ho intenteu i ens dieu si creieu que és pràctic o no. I que, Lluc, les teves anècdotes, vale. A veure, primera, quan era booktuber, vale? Jo abans era booktuber, quan era booktuber vaig rebre un correu d'un escriptor que escrivia online, vale? Que em va demanar que escrivís, o sigui, que llegís la seva obra, encara que no se'ls fos per un vídeo, no sé què, molt bé. Jo li vaig anar dient que sí, que ho faria, que he estat molt liat, ja, durant molts correus, i mai vaig acabar llegint el seu llibre, bueno, la seva obra online. Aquesta és la primera. Ok. Vale, la segona. Quan vaig obrir el canal érem 5 persones, vale, que volíem fer el canal. 2 es van enfadar abans de començar i els altres 2 pues, van anar bueno, enfadant-se, piques, coses, i els vaig anar fent fora del canal. Perquè recordem, context, el Lluc formava part del canal Booktubers del Claret. Booktubers del Claret, que després va convertir en Booktuber.
Perquè imagineu un nom plural sent una persona. Bueno, en fi, i la tercera és que quan anava a cinquè de primària vaig plorar perquè m'havien trencat una miqueta una pàgina d'un llibre que no era meu i m'havia deixat un company de classe al que no li tenia gaire apreci. Bueno. D'acord. Ho tinc clar. Aviam. Jo crec. Lluc, recorda'ns molt resumit i votem. La primera era... Quan era booktuber vaig rebre el correu de... Bueno, vaig intercanviar correus amb una persona amb quin nom vaig llegir la seva obra. D'acord, qui creu que això és mentida? La Carla diu que és mentida. Jo crec que pot passar perquè estem molt ocupats els booktubers, però espero que no sigui. Jo de veritat espero que aquesta sigui la mentida, però podria ser veritat. La segona és... La segona és que vam començar 5 persones, 2 es van enfadar abans del primer vídeo i les altres 2 es van enfadar a posteriori. Jo crec que aquesta és mentida perquè a mi em consta que això no va anar així, però en fi, tot pot passar. I la tercera és que quan anava a cinquè em va trencar un llibre i vaig plorar, no era meu. Jo aquesta crec que és veritat perquè si t'indigna tant que jo marqui els llibres, els meus llibres amb llapis... I que eres petit. Et podria indignar encara més que algú trenqués la pàgina d'un llibre. A mi també m'indignaria, encara que no fos meu. Vale, doncs la mentida és, efectivament, la que ha dit la Misha, que és, no érem 5, érem 4, no es van enfadar tots, només es va enfadar un, vale? Els altres 2 van anar marxant perquè... Bueno, ai, no sabia que un sí que s'havia enfadat. Sí, un es va enfadar abans de començar, eh? No va sortir mai als vídeos. Sí, bé, hi ha una versió inicial del primer vídeo en la qual surt aquest noi fins que es va enfadar i llavors ja no va sortir més. I el primer vídeo el vam fer sense ell. Però es va enfadar amb tots, no amb mi, cosa que s'agraeix. I després els altres 2 no. Els altres 2, de fet, seguim sent amics, llavors. Jo estic farta perquè no encerto cap, eh? O sigui, jo estic superconvençuda de que és una i no... És que saps què passa? Que genuïnament l'escriptor que em va començar a enviar correus era quan ja començava a anar en declivi el meu canal i llavors era com que em costava fer vídeos, em costava trobar temps per coses de booktubers i a sobre em anava reclamant atenció sovint i va ser com un wow. Jo, en plan, realment volia llegir-ho, però va haver-hi un dia on vaig dir, mira, para, stop. En fi, jo saps que tinc fe en que algun dia reprenguis la teva activitat com a booktuber, algun dia, perquè és que el Lluc ha nascut per ser booktuber i la Carla ha nascut també per ser tertuliana i xerrar davant d'un micro. Moltíssimes gràcies als dos per haver-me acompanyat aquí a la Setmana del Llibre en Català. M'ho he passat superbé. Jo també, i vosaltres? Us agradaria un aplaudiment, sisplau. Un aplaudiment per la Carla i el Lluc. Fins aquí el programa d'avui. Recordar-vos que em podeu trobar a les xarxes com a Misha-QL i a YouTube també com a Paraula de Misha. I podeu trobar a la Carla i a totes les companyes del Club dels Experts a Ràdio Castelldefels i a Lluc a @bojdelguin. Efectivament. A Instagram. Seguiu-los. Moltes gràcies. Fins a la propera. Adeu! Adeu! Adeu.